Sí, bueno, sí. Bueno, jo em presento amb ell, i ell, jo em presento a tu i tu em presentes a mi. Bueno, doncs aquí estem tots i per mi és un gran plaer poder-vos presentar Jordi Grau, director de cinema, molt important, que ha sigut aquí en el, pel cinema espanyol, i bueno, nascut a Barcelona, a l'actualitat resideix a Madrid. Bé, aquest senyor és Joan Boix, que és un dibuixant que a mi m'ha impressionat sempre, i ara més que mai el conèixer-lo i conèixer una miqueta més la seva obra, perquè jo doncs, coneixia coses d'una manera molt superficial, allò de tant en tant amb qui hi ha un a les mans, el veia i tot això, però ara sé que ha fet i que està fent una obra molt important, continuada des de fa molts anys, i per tant és una persona que mereix, anava a dir respecte, però més que respecte jo diria admiració. Moltes gràcies. Jo vaig començar fent teatre amb un passillo de casa meva, hi havia un passillo llarg i els meus pares eren els espectadors i jo els obligava a seure en una cadira i els hi feia teatre a l'altra punta del passillo. No? I, o sigui que això és... I després, doncs, tot ha anat evolucionant, fent teatre d'aficionats, després vaig anar a estudiar a l'Institut del Teatre, allà ja vaig començar a prendre contacte amb grups més inquiets, a conèixer una literatura que jo no vaig poder anar al col·legi, degut a lo de la guerra i aquestes coses, i en canvi doncs allà vaig començar a prendre contacte amb una literatura i amb un art, amb unes tècniques expressives diferents i a ficar-me dintre del teatre. Tot plegat un dia, jo dirigia grups de teatre i un que feia cinema amateur em va demanar que li dirigís els actors en una pel·lícula. Jo era un gran espectador de cine, anava al cine, perquè m'agradava molt el cine, però no pensava, no sabia ni el que era un plano, no sabia res. Jo posava allà i veia unes coses i m'ho passava bé i així i prou, no? El Cine Capitol de Barcelona, Can Pistoles. I quan vaig trobar que vaig dirigir els actors d'una escena i el director va posar la càmera i tot això, quan va acabar, dir, ah, molt bé. Llavors jo tot plegat li vaig dir, escolta, aquest personatge que hi ha aquí, que està vist per l'esquena, ja no, això que diu no es veurà. Diu, no, esclar, perquè l'enquadre és així. Diu. Però el tipus va quedar, la meva pregunta el va copsar, no? I diu, perquè tu què faries? Dic, oh, jo posaria la càmera a l'altra banda per veure el que diu aquest. Ah, sí, doncs és veritat. O sigui que jo em vaig inventar el llenguatge cinematogràfic potser per pura intuïció. I així, llavors em vaig ficar dintre el cine, de mica en mica, i he anat fent moltes coses. Jo diria que a cop d'intuïció, com lo del cinema de terror, per exemple, que és una cosa que jo no havia pensat mai fer, ni tenia cap atracció especial cap al cinema de terror, ni cap a la literatura de terror, sinó que eren coses... I quan em vaig trobar ficat a dintre d'una història de terror, per una sèrie de circumstàncies, doncs a força d'intuïció vaig estar traient coses i al final doncs, em van sortir dos o tres pel·lícules que ara són considerades doncs, com a pel·lícules estimables, diria. I això ha sigut el començament. Ara et toca a tu. Molt bé, gràcies. Bé, doncs els meus inicis van ser, que jo recordi, practicar dibuix des de
als 14 anys, fins als 16, que vaig començar a publicar. Aviam, què em va motivar doncs, a dibuixar? Jo penso que des de sempre, com, bueno, això és el que diem tots els dibuixants de còmics, en aquest cas, que dius, sempre m'ha agradat, ja de com era petit, ja dibuixava, bueno, jo el que més recordo és l'etapa aquesta que vull exposar, que és a partir dels 14 anys, em van caure les mans doncs, a través del Capitán Trueno, i bueno, em va apassionar aquell dibuix del creador, de l'Ambròs, el dibuixant ja desaparegut, lamentablement, i inclús vaig fer un personatge, estic parlant dels 14 anys, fins als 16, quasi bé, que el vaig un personatge que el vaig titular El Capitán Rayo. Sí, sí, va ser una cosa, una anècdota curiosa, perquè Capitán Trueno, Capitán Rayo. Això només vol venir a dir, pues, amb l'interès i la passió que jo de criu o d'adolescent em mirava doncs, els TVOs del Capitán Trueno. No? I a partir d'aquí, doncs, vinc a dibuixar, vinc a practicar, vaig acabar el Capitán Rayo, que encara ho conservo, impecable, o sigui, estan nous i ben guardats, no? Amb un nou còmics vaig fer, Nou còmics. I, bueno, i a partir d'aquí, amb 16 anys, la mítica i desaparescuda Editorial Burguera, pues ja em va donar feina. No sé com, però bueno, vaig tenir aquesta sort, em van donar feina, i tot això doncs, fins avui, vull dir que estic liat encara i dibuixant el que és la meva professió, el dibuix de còmics. Llavors, aviam, dintre de què més puc afegir amb tot això? Hem parlat dels inicis, si ens volem passar una etapa intermitja, bueno, vaig començar, com la majoria d'autors de còmics, fent treballs d'encàrrec per agències de Barcelona, però fins a un cert temps, perquè de seguit doncs, el que vaig intentar és aconseguir treball de fora, de països estrangers. Val? Llavors era millor, llavors donaves compte també lo molt que es quedaven de comissió a les agències, l'explotació que hi havia. Llavors, doncs, el primer que ja vaig fer és el que abans comentaven, no? De, junt amb altres, que pràcticament no ens coneixíem, vam ser tres lluitar pels drets d'autor. Això és el primer. I viatjant a l'estranger, a diversos països, vaig dur feina i, com que en aquell temps jo ja dirigia una escola de còmics, doncs, bueno, a l'alumne més evolucionat se li dava treball. Se li dava treball de tot el que havien dut a l'estranger i bé, doncs es va formar un equip fantàstic d'amics i dibuixants. A partir d'aquí, per anar ja més endavant, fer un salt en el temps, ja vaig crear un personatge que es diu Romney el Vagabundo. Això va ser en l'any 76, 1976, me'n recordo que com que els guions són una mica, toquen el tema de crítiques socials i així una mica governamentals, inclús diríem, no? Vaig esperar que morís Franco, que si no recordo malament va morir el 1975, jo ja tenia els guions escrits i no m'atrevia a publicar-ho allò, perquè dic, bueno, aquí pot haver problemes, no? El temps de Franco. Vaig esperar que morís i el 76 em vaig posar a dibuixar les primeres planxes o pàgines de Romney el Vagabundo. Aquesta obra completa es composa de 88 pàgines. Són 80 pàgines dibuixades que aquí a Espanya van sortir, a part de diverses revistes, van sortir especialment amb dos llibres publicats per una editorial de Madrid, Ediciones de la Torre, dintre de la col·lecció Papel Vivo. I a partir d'aquí, bueno, doncs ja aniríem fent més salt al temps. Aviam, va arribar un punt en què vaig fer uns personatges americans, el Kerry Drake i Lefty Drake, que pràcticament a Espanya no són coneguts, i això va fer, això era per Suècia, no? Això va fer que els editors suecs es fixessin molt en mi i llavors em van seleccionar per fer el que encara en el dia d'avui estic fent, que és El Hombre Enmascarado, conegut per The Phantom, no? És mític. Va néixer l'any 1936 als Estats Units, creat per Lee Falk i per Ray Moore com